seu avi, Artur Junyent. Què suposen aquests documents? És una reparació del dolor que en certa manera va ocasionar a moltes famílies catalanes pel que va suposar de presó i en alguns casos de mort dels seus familiars, i per altra, de restitució de la dignitat, de l'honor i de la memòria d'aquelles persones que l'únic que van fer és defensar les seues idees i la seva ideologia i la seva manera de veure la vida diferents del que era el franquisme. I per tant van ser considerades enemigues del règim. Bé, doncs per mi és un dia molt, molt emotiu, per les dues bandes, evidentment. També, bueno, per la banda del pare, el padrí, quan era petiteta, a l'hort, a les tardes, sempre m'explicava batalletes de la guerra amb la intenció de que, bueno, coneguéssim la seva història, el que havia patit, el que havia passat, i que no ho oblidéssim. Però, clar, era molt petita i amb l'edat, doncs, bueno, van marxant, no? Però sí que recordo les estones aquestes amb el padrí, no? Per tant, bueno, molt emotiu. I amb el repadrí, tot i que no el vaig conèixer, però clar, ell va tenir 5 fills, un d'ells era el meu padrí, que va ser reclutat de la Lleva al Vivero, va morir l'any passat, i bé, doncs, bueno, tot plegat és molt emotiu. La manera de sol·licitar aquests documents és molt senzilla. Es pot sol·licitar per tres vies, pel 012, per les oficines d'atenció al ciutadà i a través de les seus, de la seu central o bé dels serveis territorials del Departament de Justícia.